Benvinguts i benvingudes de nou. Avui toca parlar de terratrèmols. La força d'un terratrèmol s'ha mesurat tradicionalment segons l'escala sismològica de Richter. Aquesta es basa en la quantitat de moviment amunt i avall, que això és l'amplitud, que genera un terratrèmol. Parlem, doncs, dels terratrèmols a Catalunya. És completament normal que es produeixin terratrèmols a Catalunya. De fet, tenim diferents zones on hi ha falles actives, com a la zona del Pirineu o a la zona Santa Coloma de Farners. Aquí se'n mesuren moltíssims. Però quins són els forts? Mireu, l'últim terratrèmol que hem mesurat a Catalunya amb una magnitud gran, magnitud 4,2, es va produir a l'Alt Urgell el 3 d'abril de 2019. Molts de nosaltres encara estàvem confinats en aquesta època. I anterior a aquest, ja no en tenim de registres de magnitud 4 o superior a 4 fins al 2013. Així que d'aquests, que se senten a pràcticament a tot el territori català, no se'n produeixen gaires. Anem a entendre, doncs, què és això de la magnitud. I és que la magnitud d'un terratrèmol es mesura amb una escala logarítmica i això implica que augmenta de forma exponencial. Per exemple, aquí tinc un espagueti. Imaginem-nos que l'energia alliberada quan trenco un espagueti és l'energia que s'allibera en un terratrèmol de magnitud 5, que ja és molt superior als que s'alliberen a Catalunya o als que estem acostumats a tenir a Catalunya. Això és un terratrèmol de magnitud 5. Un terratrèmol de magnitud 6 implica 30 vegades més energia perquè es produeixi. En aquest cas, doncs, tindria 30 espaguetis. Al trencar 30 espaguetis seria l'energia alliberada en un terratrèmol de magnitud 6. El deixem aquí. I què seria un terratrèmol de magnitud 7? Doncs 30 vegades superiors a un de magnitud 6. En aquest cas seria això. L'energia que necessito per trencar tot aquest paquet d'espaguetis és molt gran i, de fet, ja encara que volgués, no podria. Però seguim encara. Si això és magnitud 7, anem a veure què seria un paquet d'espaguetis 30 vegades superior a aquest. Ja no tinc suficients espaguetis. Però ho he fet amb cartolines perquè veieu quants espaguetis necessitaria per crear un terratrèmol de 8 de magnitud. És moltíssim, però és que, si us ho recordeu, el terratrèmol més gran que s'ha registrat s'acosta a 9, o és 9, algo de magnitud. I això seria equivalent a un diàmetre amb tot d'espaguetis en aquesta taula. Doncs bé, espero que us hagi agradat aquesta pràctica. Seguim. Passem a la següent pràctica. Quan es produeix un terratrèmol, s'alliberen diferents tipus d'ona. I el que farem és veure quines i com són. En aquesta primera demostració, el que farem és generar un terratrèmol i fixeu-vos en com les ones arriben a la superfície. La superfície representa la mà, mentre que jo generaré el terratrèmol i, per tant, serà l'epicentre en profunditat a l'escorça terrestre. És complex de veure que aquí s'han produït dos tipus d'ona, les ones P i les ones S. Anem-les a veure. Les ones P són ones de compressió i tenen un moviment longitudinal. El que fan és moure's amunt i avall fins arribar a la superfície i després tornen en profunditat. Les ones S, en canvi, tenen un moviment així, horitzontal. La generem. També reboten i tornen. Torno a generar el terratrèmol amb ones P i S
perquè ho pugueu tornar a veure. Moviment horitzontal i moc avall. És un moviment complex, però aquí hi ha ones P i S. Ara anem a veure com aquestes afecten la superfície terrestre. I com ho farem això? Amb un segon slinky, una tercera persona podria aguantar en horitzontal. Amb un clip, i tornem a generar el terratrèmol per veure com es produeixen les ones superficials. Horitzontal i avall. Les ones superficials en terratrèmol són les que realment causen més danys a les estructures com carreteres, trens. I quan es produeix un terratrèmol de magnitud molt alta, inclús es pot veure com el terreny s'eleva. El torno a generar. Bé, i això és tot per avui. Espero que us hagi resultat interessant.